somni d'aixecar la vuitena Copa del Rei haurà d'esperar com a mínim una temporada més. El Barça ha privat el Reus Deportiu d'una nova final en el Torneig del Cau, després de superar els de Jordi Garcia per 1-0 en les semifinals de la competició. Pau Bargalló, amb un solitari gol al minut 3, ha marcat l'inici d'un partit de porters, ja que tant Càndid Ballart com Sergio Fernández han evitat un festival de gols al Joan Ortoll. Parlarem de la victòria del Reus en els quarts davant del Calafell, de la semifinal contra el Barça i també de la final i la resta del torneig amb el Ricard Notario. Tot plegat en un programa on també parlarem de la Fundació Futbol Base Reus amb l'Iris Burgos, una de les seves jugadores. Les de Marc Mestre sumen 18 victòries consecutives abans de jugar dos partits que seran clau en la lluita per l'ascens a preferent. Benvinguts al Cercle Central, comencem. Sergio Fernández ha baixat la persiana de la seva porteria i ha estat missió impossible superar-lo. I això que el Reus Deportiu Virgínies ha generat bones oportunitats de gol i ha enviat boles al ferro. Un solitari gol de Pau Bargalló els primers minuts de duel ha servit perquè el Barça eliminés els ganxets a les semifinals. Primers minuts de semifinal dominats pel Barça, amb Pau Bargalló fent el primer i únic gol del duel desviant un xut exterior de Núñez. Una diana que ha obert els ulls al Reus, ja que Campaño primer i Gelmà després han intentat empatar, però s'han topat amb Sergio Fernández. Mentrestant, a l'altra porteria, Càndid Ballart ha estat de nou impressionant i ha aturat totes les oportunitats de gol dels culers. L'ocasió més clara del roig i negre ha arribat a 6 minuts i mig pel final del primer temps. En una blava a Rodríguez, Marc Julià ha aprovat una xeca i pica que ha sortit mossegat i que Fernández ha aturat sobre la línia de gol. Davant dels atacs culers, Càndid Ballart ha baixat la persiana i ha impedit el segon dels d'Edu Castro. A la represa, el partit ha continuat amb un ritme elevat d'oportunitats. Campaño ha xutat fregant el pal de la porteria de Fernández i després Ferran Jiménez ha enviat una bola al travesser. Un xut de Sergi Aragonès, enverinat des de la distància, ha estat respost amb un míssil de Labart, aturat per Ballart. A 3:38 pel final, el 6 del Reus ha vist una blava que Bargalló no ha sabut aprofitar. Els rojinegres han tingut un últim xut amb el 5 contra 4, però la bola no ha entrat i el Barça s'ha emportat definitivament el duel. L'únic que volíem nosaltres era arribar als últims 5 minuts amb opcions. És el nostre pla de partit, sempre amb equips que teòricament són superiors a nosaltres. Ho hem intentat, la pilota no ha entrat, ells n'han tingut moltíssimes, en Càndid ens ha salvat el cul, el Checho no ha estat malament, bueno, ha sigut un bon partit, potser no com amb els altres, que hi ha hagut més gols, però hi ha hagut intensitat igual i crec que l'espectador ho ha gaudit. Després d'un febrer intens, el març comença igual. Després de la Copa aquest dijous, duel contra l'Sporting i diumenge nou clàssic contra el Barça. Dos partits que es jugaran al Palau d'Esports. Com dèiem a l'inici del programa, per parlar d'aquesta derrota del Reus a la Copa contra el Barça, tenim amb nosaltres el Ricard Notario. Ricard, què tal? Benvingut al programa. Bona tarda. Abans de començar a entrar en detall d'aquest Reus a Barça, començarem per l'últim que va passar, que és la final. El Barça, que ha aixecat la Copa del Rei per 25a vegada, després de superar el Liceo per 2-4. Veient la final, tenint en compte que els d'Edu Castro guanyaven 0-4, és bastant just que s'emportessin el títol. Sí, el títol per mi se l'emporten d'una manera justa. El que passa és que tots els partits van tenir una història diferent. No es van veure, m'atreveixo a dir, superiors a nivell de resultat fins al final, pràcticament, però jo crec que la diferència la va marcar el porter que tenen, que quan està en aquest nivell el Chencho és insuperable, és el millor del món, i aquí obriríem una miqueta el debat de si el millor de la història o no. Aitor Egurrola, Sergio Fernández... Costaria molt decidir, eh? Bé, aquest ha estat la Copa del Rei dels porters. Després en parlarem, Ricard. Anem ara sí al clàssic, anem a aquest Barça-Reus de dissabte. El que dèiem, partit, molt bon partit, tot i que pràcticament només hi va haver un gol i els primers minuts, partidàs i sobretot marcat per la gran actuació del Càndid Ballart i per la gran actuació del Sergio Fernández. Sempre diem que el porter és un 80% de l'equip. Si tu vols aspirar a alguna cosa com a equip, has de tenir un superporter al darrere, perquè acaba sent el jugador que més intervé dins del partit, ja sigui per bé o per malament. I bueno, així va ser. El Càndid va fer un partit estratosfèric, però el Chencho va estar sublim. La diferència, un gol. El Reus crec que va jugar un molt bon partit. Com bé diu Marc Julià a les seves declaracions, l'objectiu contra el Barça i contra els equips superiors, que el Barça no deixa de ser un equip superior, nom per nom i sobretot per pressupost, s'ha d'arribar als últims 5 minuts amb el marcador ajustat.
Empat, perdent d'un, guanyant d'un, això és l'objectiu. A partir d'aquí, els últims minuts és el que acaben de cantar el joc. Els últims 5 minuts m'atreveixo a dir que el Reus va ser superior al Barça. També m'agradaria dir que el Barça va jugar contra el Reus molt cohibit a nivell de defensa, no va apretar, no va anar a doblar, deixava jugar pel fons. La defensa la tenia 6-25, una miqueta tancada pel que acabessin el Barça, amb moltes ajudes defensives. També en atac vam veure un Barça molt a veure-les venir, amb dos jugadors fixes al darrere en moltes situacions del partit perquè el Reus no guanyés contres. Un Barça amb molt de respecte, crec que el Barça li té por al Reus, m'atreveixo a dir. Vaig dir durant la transmissió que vaig fer per la ràdio que el Barça és l'equip que tothom tem, però el Barça tem el Reus, i aquest partit a mi em va donar la raó, a més d'aquí poc ens ve a casa, que cada partit és una història completament diferent, però bueno, crec que podem estar orgullosos d'aquests jugadors, d'aquest cos tècnic i de la Copa que s'ha fet. Faltant 3:36 pel final, els àrbitres ensenyen una blava a Sergi Aragonès, Pau Bargalló falla a la directa i el Reus continua viu en el que podria haver estat la sentència del partit. Com creus que hagués anat, anem ja a fer una mica d'hoquei ficció, si d'aquests 3:36 finals el Reus hagués estat amb els 4 jugadors a pista i no amb un menys? Tenint en compte que els últims minuts ja es van acostar més a la porteria del Xenxo. A veure, primer de tot dir que el Reus va arribar molt mermat físicament, ja no només en aquest partit, sinó a la Copa. El Marc Julià estava molt tocat del colze esquerre. Joan Salvat no pot jugar la segona part contra el Barça perquè es fa mal. Té, no sé si és un cop o un mal gest a les costelles, que tampoc va jugar. Joan Salvat, recordem, és un dels jugadors que per Jordi és intocable amb aquestes defenses d'inferioritat numèrica. No va poder jugar. Crec que el Joan ha fet una Copa espectacular fins a aquests minuts, perdent molt poques boles, sempre amb ocasions de remat, un gol anul·lat, que per mi era el gol de la Copa. No sé què hagués pogut passar sent 4, però m'atreveixo a dir que fins i tot amb aquests minuts d'inferioritat el Reus va ser superior al Barça aquest període de temps dels 5 últims minuts. Abans escoltàvem el Marc Julià en les declaracions postpartit. Anem a escoltar ara l'entrenador del Reus, Jordi García, la seva valoració després d'aquesta derrota per 1-0 contra el Barça a les semis de Copa. Felicitar l'afició i el meu equip, que jo penso que les tres han estat superbies, el Barça, el meu equip i l'afició. Molt orgullós, sincerament molt orgullós. És evident que estic trist perquè hem perdut, però jo penso que volíem portar el partit al que l'han portat. Hem tingut les ocasions per poder-lo empatar. Jo crec que ens ha faltat un punt de decisió en els últims segons, perquè les ocasions les hem creat. I bueno, al final perdre 1-0 en unes semifinals contra el Barça doncs, et diu de la magnitud del partit. Jo penso que els dos equips hem estat a tope. Estic molt orgullós. Trist per la derrota, però molt orgullós del meu equip i del que ha fet avui. Jordi García, que es mostrava orgullós, un orgull que també van sentir tots aquells que van veure els partits i que es van desplaçar fins a Calafell, perquè el Reus, una altra cosa no, però donar-ho tot, ho va donar tot. Sempre és un equip que s'ho deixa tot a la pista, que mai no dona el braç a torcer. Els equips de Jordi García, aquest Reus que armat competeix contra qualsevol, és el genoma aquest competitiu que ha aconseguit el Jordi amb aquests jugadors. I crec que, com molt bé diu ell, ja ho hem dit, hem d'estar orgullosos perquè s'ha fet una Copa molt complicada, que l'equip, no físicament, sinó que potser arribava una miqueta mermat a nivell d'algunes lesions, de jugadors tocats, però crec que ha fet una Copa molt, molt bona i va faltar, no res, un puntet de sort, la sort que necessites per poder accedir a guanyar el títol realment. Una Copa que, com dèiem abans, ha estat protagonista principal pels porters, dèiem Sergio Fernández, dèiem Càndid Ballart, però també per altres porters. Gerard Camps, als quarts contra el Reus, fa un partidàs, el Guillem Torrents a Igualada també, Miquel Estrada amb el Voltregà també. Ha estat una mica la Copa dels porters. Sí, hem dit abans, porter, la part més important d'un equip. El Barça contra l'Igualada, crec que el Barça fa un autèntic partidàs, el que passa és que l'Igualada defensivament va estar molt bé. Guillem Torrents va estar apoteògic, estar molt, molt bé. Oh, és que el Barça ha patit? No, patir no és que patir, sinó que el porter els va estar aguantant tot el partit, perquè el Barça realment, l'Igualada sí que li genera perill als 4 contra 4, xutant de mitja pista, però el Barça acabava els atacs de porteria, el Barça arribava, el Barça rematava clar. La porteria va estar molt bé. El partit Reus-Calafell va ser un partidàs, el Càndid va estar molt bé, Gerard Camps, que el gol que li fan al Càndid és la bola la para i acaba entrant plorant quan ja es pensava que l'havia tret. Gerard Camps també va estar molt i molt bé. Miquel Estrada, que és un porter que a mi no m'ha acabat mai de convèncer, doncs també em va fer quedar malament, encantat de que no em donin la raó. El torneig de les Copes, el torneig del cau per excel·lència, el torneig que vol tothom, els porters acaben sent protagonistes com són protagonistes de tots els partits que són a cara o creu.
Ara ho veiem, imatges d'aquest Reus-Calafell, d'aquesta victòria per la mínima, 2-1 del Reus en els quarts de final. Un partit complicat, intens, dur, que va costar. Els dos equips van arribar fins a les 15 faltes i les van superar, però el Reus va aconseguir aquest bitllet per les semifinals. Va ser un partit molt estrany, que a mi m'agradaria destacar, sobretot la primera falta que fa el Calafell. No m'agrada parlar dels àrbits, però la primera falta per mi és una blava com un piano. Aquesta és la falta que marca una mica del llindar de l'arbitratge. Aquí, si treuen la blava, s'acaben els contactes, s'acaben les faltes dures, tal. Crec que va ser un partit molt dur, que va ser un partit que el Reus es va sentir cohibit per aquest arbitratge, perquè realment crec que la balança no estava equiparada d'un costat d'un altre, que per mi es va acabar emportant el Reus per petits detalls. El Reus va ser superior. No, va ser un partit de petits detalls. Jugaves contra l'actual segon classificat de l'Hockey Lliga, que és un equipàs, que ha arribat en un moment a un tip de forma també a la Copa, però el Reus s'ho va acabar emportant per petits detalls, com per petits detalls es va escapar a la semifinal. Exacte. Uns quarts de final que van estar marcats fora de pista, també, perquè després d'haver-hi tots els partits dels quarts de final, tant dijous com divendres, els aficionats del Reus, com poden veure en les seves pantalles, van tenir un tracte diferent als altres 7 equips que van disputar els quarts de final de la Copa del Rei. Van entrar per una entrada diferent, se'ls va col·locar apartats de la resta d'afició, amb aquest gol on diguem-ne que la visió no era la millor, tenint en compte que tens una reixa al davant amb foradets molt petits i que costa de veure, rodejats de policia, rodejats de seguretat privada. Un tracte desproporcionat, podríem dir, respecte a les altres aficions. El Reus ha emès un comunicat queixant-se primer d'aquest tracte i també després que només se'ls va donar l'opció d'aconseguir un 20% de les entrades, i recorden que la Copa del Rei és un torneig que es jugui o no jugui és neutral i, per tant, tothom ha de tenir la possibilitat d'accedir amb les mateixes entrades, sigui en aquest cas el Calafell o el Reus. Jo crec i vull pensar que el Calafell no té res a veure amb això, que això és un tema 100% federatiu. De l'organització, exacte. Però aquí algú l'ha liat moltíssim i crec que l'afició del Reus es mereix una explicació detallant què és el que ha passat, perquè jo el dijous ja vaig anar a veure partits, vaig demanar on estarien els aficionats del Reus, perquè cada partit l'afició tenia un raconet, diu, no, els del Reus anirien darrere de porteria. Amb el Nori ho comentàvem, aquí hi ha alguna cosa que no quadra. Doncs no va quadrar. No va quadrar perquè tenies el 80% del pavelló de la gent de Calafell. Res a dir, o sigui, va ser un partit que va ser una festa de l'hoquei. Realment ens ho vam passar molt bé a nivell d'ambient, ambient de les grandíssimes ocasions. Però, clar, el tracte de l'afició del Reus crec que no va ser l'adequat. No va ser l'adequat. Sí que és veritat que ja en el partit de semifinals molts aficionats continuen estant en aquest gol, però molts ja es van anar repartint pels laterals de la pista i, evidentment, no es pot comparar com veus un partit, ja sigui d'hoquei o de qualsevol esport, des d'un lateral, que no pas des d'un gol. Això pel que fa a Copa del Rei, que és aquest inici de març, dèiem que el febrer havia estat trepidant en molts partits, però és que aquest març continua així. Hem viscut quarts de final, semifinals de Copa del Rei, però és que aquesta setmana tenim Lliga Europea contra l'Sporting, diumenge ve el Barça al Palau, els dos partits al Palau. Això no para, no ens estan deixant respirar, No, i això ens agrada, Potser ara, abans de rebre l'Sporting, ens agradaria rebre algun altre equip, no ens enganyem, però toca l'Sporting, un portaavions, no em cansaré de dir-ho, per mi és la millor plantilla d'Europa, amb un dels millors entrenadors del món, molt ben portat. Aquest cap de setmana va avassallar el Fami... no em surt mai el nom. Famílense, em sembla que es diu. Bueno, 7-2, em sembla que guanyen, amb un recital de Ferran Font, entre d'altres. Bueno, tornen a venir a tope, allà vam tenir el puntet de sort que es necessita per guanyar, a veure si aquí esperem amb el camp a rebentar de gent. Doncs dijous fem un cop de puny damunt la taula i diem que el Reus vol estar a aquesta final a 8 de la Champions. Dijous a les 9 al Palau d'Esports, tothom, per animar el Reus en aquest partit contra l'Sporting. Ricard, què ens has preparat avui? Eficiència i maig pel partit aquest de dijous contra l'Sporting. Els contraatacs, Sí, de l'Sporting vam definir el seu sistema de joc. A l'Alejandro Domínguez li encanta el predomini de l'1 contra 1. Sap l'equip que té jugadors diferencials a totes les posicions, jugadors que et trenquen per un costat, per l'altre, que et xuten d'un costat, de pala, de cullera, de qualsevol manera, jugadors que dominen molts registres. Què passa? Jo em deixava per avui, que els rebrem a casa, el santissenya dels equips d'Alejandro Domínguez, que és el contraatac. Corremos siempre, és el que sempre diu l'Alejandro als equips que entrena. A partir d'aquí,
Ell organitza la defensa, Sporting de Ver, els blancs, amb eficiència match a l'esquena, però és un equip qualsevol. D'acord? Defensen molt oberts, defensen donant-te 1 contra 1, et desafien constantment per l'1 contra 1, i quan la bola baixa sempre intenten buscar 2 contra 1, tancar línies de passada per sortir a la contra. D'acord? Llavors hem simulat aquí una espècie d'atac 4 contra 4 contra l'Sporting, aquí veiem la bola baixa, es tanquen tots, tanquen línia de passada, roben i surten tots els jugadors amb passades de qualitat per, a partir de mig de 3 quarts de pista, decantar-se. Si fan un 3 contra 2, si fan un 4 contra 3, que corren transicions de 4, i a partir d'aquí tenen jugadors dretans, esquerrans, amb molta qualitat de rematada, li és igual com acabar. Són jugadors que la presa de decisions a la part final s'equivoquen molt poques vegades, un equip brutal i mortal al contraatac. Realment és un dels millors partits que es poden veure al món avui en dia. Jo convido a tothom que hi vagi, sisplau. Hem d'omplir dijous el pavelló de l'Aula, ha d'estar, però de les grans ocasions. No és el Reus, és qualsevol rival, però per si de cas, Sporting no fa gol, eh? I menys el Palau. Exacte, això ho tinc claríssim. Això tinc claríssim. No sé fins a quin punt creus que pot afectar físicament tots els partits que s'han anat acumulant durant el febrer i també aquests dos primers partits de març a la Copa del Rei de cara a dijous i també de cara a diumenge amb el Clàssic. No sé com estarà el Marc del Colze, no sé com estarà el Joan, de, no sé si va ser una estrabada a nivell abdominal o intercostal, o un cop, no ho sé. Diumenge, dilluns, dimarts, dimecres, 4 dies per recuperar. Si no és de cops, jo crec que físicament les cames tiraran. I el que no tiren les cames, la grada és el que ha d'ajudar. Exacte. Ricard, divendres ens retrobem per fer el postpartit d'aquest Reus Sporting i de tota la jornada de Lliga Europea. Gràcies. Aquí estarem. Gràcies, Ricard. Nosaltres continuem amb el programa. Anem a veure les cròniques del cap de setmana. El Reus Futbol Club Redis de Marc Carrasco ha aconseguit una nova victòria a la primera catalana. Els roiginegres han sumat els 3 punts després d'imposar-se per 2-0 a l'Europa B. Sergi Moreno a la primera part i Josep Ramon Cerdà al tram final del duel han estat els golejadors reusencs. Amb només 15 minuts de partit jugats, el Reus s'ha avançat en el marcador gràcies a un gol de Sergi Moreno, el 8è del Killer Roiginegre aquesta temporada. Amb el duel controlat des dels primers compassos de l'enfrontament, els de Marc Carrasco s'han trobat còmodes damunt la gespa de l'estadi. Les oportunitats reusenques han arribat constantment i fins i tot l'àrbitre ha anul·lat una diana als ganxets per un fora de joc. Ja en el tram final del partit, una bona pressió del Reus ha propiciat una recuperació que ha deixat a Josep Ramon Cerdà sol davant del porter de l'Europa B. Amb molta sang freda, el davanter ha driblat Pol Cordero i ha sentenciat el partit amb el 2-0. Triomf important dels roiginegres que continuen col·liderant la classificació de la primera catalana conjuntament amb el Valls. Aquest dissabte, Atlètic Sant Just, Reus, al Baix Llobregat. Un cop ja ens hem posat al dia, farem una petita pausa per la publicitat i tornem de seguida aquí al Cercle Central. Fins ara. Victòries consecutives. Aquesta és la ratxa espectacular que porta la Fundació Futbol Base Reus. Una ratxa que s'ha allargat una setmana més després que aquest diumenge les de Marc Mestres guanyessin per 1-4 al camp del Júpiter. Últim partit abans del petit turmalet que tenen aquestes dues setmanes que venen i on es jugaran bona part de les opcions d'ascens a preferent. Per parlar d'aquesta victòria i també dels dos partits que venen, tenim amb nosaltres a l'Iris Burgos, una de les jugadores de la Fundació. Iris, què tal? Benvinguda al programa. Hola, bona tarda. Iris, important sumar sempre, més si és fora de casa i més si encara us permet allargar aquesta ratxa de victòries que us continua deixant com a líders en solitari. Doncs sí, la veritat, sumar sempre. Sumar sempre, sempre és important. Sempre és important. Anem a veure la crònica del partit d'aquesta victòria per 1-4 de la Fundació al camp del Júpiter. El partit de la Fundació Futbol Base Reus no començant massa bé pels interessos reusencs. Gemma Meseguer, al minut 15, ha avançat el Júpiter amb un xut col·locat en què Judit Conillera poca cosa hi ha pogut fer. La resposta de les roiginegres, diumenge de blanc i blau, no ha tardat a arribar. Segons més tard, Isa Margalef ha enviat una pilota a l'espai perquè Irati Lazcano regalés l'empat a Núria Martorell. A la segona part han arribat els altres gols. Natàlia Álvarez ha rematat una jugada d'estratègia amb un bon xut creuat. Carme Cendra, amb una rematada de cap, ha encarrilat la victòria ganxeta al minut 63. I posteriorment, Cristina Becerra ha sentenciat aprofitant una passada de la mort de Margalef.
18a victòria consecutiva de la Fundació, que encara dues setmanes clau en les seves aspiracions per l'ascens. Aquesta setmana rebrà el Fontsanta Fatjó a l'estadi Terceres Classificades i la setmana vinent visitaran el camp del seu immediat perseguidor, el Levante Les Planes B. De seguida parlem d'aquests partits que venen, però primer parlarem del partit de diumenge. El Júpiter s'avança en el marcador i això és notícia perquè només ha passat en 5 partits dels 21 que portem de temporada. I això és una prova de la solidesa defensiva que té aquest equip. Sí, correcte. La veritat és que portem pocs gols en contra i en aquest partit sí que es van avançar, l'únic que vam saber reaccionar ràpid i aviat, al cap de pocs minuts, vam marcar el gol de l'empat, o sigui, marcar el gol a l'empat i aleshores ja vam anar avançant al marcador. Exacte, reaccioneu molt bé, és un minut després que podeu fer aquest gol de l'empat. Mentalment també demostreu això, no? Que setmana rere setmana sou un equip molt fort. Sí, la veritat és que sí, i també això demostra que per molt que ens marquin un gol, nosaltres seguim endavant per poder això empatar i seguir marcant gols per poder guanyar el partit. No és fins a la segona part que podeu sentenciar el partit amb aquests altres 3 gols per guanyar per 1-4, però realment aquest domini es fa palès amb els gols a la segona part, però realment és un domini que hi és 85-90 minuts al partit. Al principi va costar una mica poder jugar millor, ja que elles rebutjaven la pilota cap amunt i eren bastantes pilotades, però després vam aconseguir trobar-nos amb jugadores del mig i poder anar jugant la pilota de costat a costat, que és el que ens agrada fer, i així vam poder aconseguir a la segona part marcar els gols que vam fer. Vam marcar els gols que vau fer i sumeu 18 victòries consecutives, Iris. Clar, al final, sempre que ve una jugadora de la Fundació, anem sumant de dos en dos, 16, 14, 18 victòries consecutives, és una autèntica animalada. No sé com ho esteu gestionant des del vestuari. Estem molt contentes, però hem de seguir endavant i sobretot aquests partits que ara ens venen, que tal com tu has dit, que ens venen dos partits difícils i bueno, encara queda molta lliga, que és molt llarga. Encara queda molta lliga i bona part de les opcions per pujar de categoria. Perdó, Marc Mestres, estem parlant d'ascens, ja sabem que a tu no t'agrada. Aquest cap de setmana, Fontsanta Fatjó, la setmana que ve contra Levante Les Planes. Comencem per Fontsanta, terceres classificades. Si bé és cert que estan a 15 punts i no és un rival directe en la lluita per l'ascens, és el rival més complicat que li falta passar per l'estadi aquesta temporada, segurament. Doncs sí, és l'últim així més difícil, però tots els partits, com bé ja saps, són complicats i qualsevol moment es pot complicar. Quines creus que seran les claus d'aquest partit contra el Fontsanta? Tenir calma, jugar com hem jugat sempre, amb tranquil·litat, tocar entre nosaltres, anar de les del mig, que toquin, o sigui, anar jugant totes juntes, i juntes, com sempre hem fet, i seguir endavant, i marcar tots els gols que podem. Al final, com més gols fas, més opcions hi ha de guanyar. Setmana vinent visiteu el camp del Levante Les Planes B. És el vostre immediat perseguidor. A casa va costar guanyar-les, perdíeu 0-2, acabeu remuntant fins al 3-2. És un equip que s'ha reforçat en la lluita per l'ascens preferent. Justament, Baltus, també ara heu perdut a la Nayara Sorribas per una greu lesió i no podrà jugar en el que queda de temporada. Realment, en aquell partit, independentment del que passi aquest cap de setmana contra el Fontsanta, us jugareu moltes parts de les opcions d'ascens al camp de Levante. Correcte, perquè estem a un punt d'elles, com bé sap, però és això, que si no fem la feina ben feta aquest cap de setmana, no val la pena pensar en el partit el següent, perquè si no es fan bé el partit d'aquesta setmana ja no... O sigui, sempre s'ha de guanyar. Fidels al partit a partit, eh? El discurs està molt, molt ben après. Com creus que serà aquell partit? Imagino que serà un partit complicadíssim, perquè elles, evidentment, necessitaran sumar aquests 3 punts per superar-vos, perquè, recordem, només hi ha una plaça d'ascens directe preferent, en principi. Correcte, un partit molt complicat, a més que serà a casa d'elles, sempre és complicat un partit a fora. Sí que nosaltres cridem a tota l'afició que pugui venir a veure'ns i a pujar allí, però, bueno, a més aquell camp no és com l'estadi, que tenim un camp molt bonic amb gespa natural. Aquell camp és de gespa artificial, un camp difícil i, bueno, ja ho veurem a veure. De fet, el Levante la setmana passada va guanyar 6-1 contra el Fontsanta Fatjó, una prova que el partit serà complicat. Correcte. Iris Burgos, jugadora de la Fundació Futbol Base Reus, moltes gràcies per ser amb nosaltres avui al Cercle Central i sobretot molta sort per tot el que queda de temporada, però especialment en aquests dos partits contra el Fontsanta i contra el Levante de les Planes.
Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, Iris, amb l'Iris Burgos, que ens hem posat el dia de la Fundació, que tenen aquests dos partits clau en la lluita per l'ascens aquestes dues pròximes setmanes. Nosaltres posem punt final al Cercle Central d'avui i ens retrobem divendres a 2:45, després de les notícies migdia, per repassar tot el que ha passat a la quarta jornada de la Lliga Europea d'aquest dijous. Que tinguin una molt bona setmana.